moment d'entrar a l'església me vibre de tal manera de que jo no sé què me passa, però me recordo tots els antepassats. Perquè jo he vist allà en aquesta església, a les 11 i les 12 de la nit, cantava homes de la meva edat per avant, però li parlo de l'any 25, de l'any 28 i 30, homes que tenien tots els 70 anys meus, i ahir cantaven el trido a les 11 i les 12 de la nit. I nada, pues allí pues, se feien, i això a mi me recorda encara aquells moments. I jo això voldria transmitir-ho als xiquets estos que ara pugen, com ho he fet públic en altres entrevistes. ¿Usted creu que si Catí no fera esta romeria no seria un poble, no seria Catí, veritat? No seria Catí. Catí és tradicional, esta romeria, i Catí, esta romeria no se deu d'acabar. S'ha de demanar el que sigui perquè aquesta romeria no es deu d'acabar. D'ací 2 anys se compliran els 666 anys de la romeria. Jo, si tinc salut, vull veure de fer alguna cosa molt especial per aquests 2 anys, per així 2 anys. I vostè, hasta quan pensa fer la romeria? Jo, pues, hasta quan podré. Però per mi, fer la romeria en cotxe no és romeria. La romeria és el que han fet avui vostès i jo. Anar pel camp eixos d'ahir de la Llacua, de la Pinella, de Mas d'Osca i pujant esta costera. I després baixar. I, home, a mi el que més... Tinc les cames molt malament. I el que més m'imposa és baixar allà a Catí. Quan estem en vista de Catí, allò el que més m'imposa, perquè allí, demà ja ho veuran, quan passem per allí, que allò és impressionant perquè allí no passa ningú més, deixant passar que passar nosaltres. I hi ha la tornada, per la Mare de Déu de la Font, entre festa i multitud i el menjar ritual. El menjar xocolata, formatge, llançadores i un quaresmal arròs amb fesols. Capares i el seu coll, i el mas de l'Estaca, i la costa del Moltó, i la Belluga, i el Beure de Llum Catí, i el Planet Verd, i ja Catí, i l'haver complit. I els romers jovens, que ja són adults, per haver portat a terme la missió col·lectiva més important de l'any i del seu poble, la gran cerimònia d'iniciació, el caminar per tot un poble. Durant 2 dies, la continuïtat de la vida de les gents depèn de que els caminants alcancen el seu objectiu i tornen amb el ritual complit a les esquenes, amb el seu retorn als orígens i el compliment d'una necessitat col·lectiva i misteriosa d'aigua, salut i pau. La romeria de Sant Pere, cada any, per la primavera, ens recorda a tots els valencians que hem d'anar més lluny, que val la pena caminar els camins que sí que tenen tornada, els camins de la vida.